Bon dia, xiquets i xiquetes. Avui anem a aprendre a dividir amb decimals. Què necessitem saber per a poder dividir amb decimals? Doncs primer, saber les taules de multiplicar i segonament necessitaríem saber també a dividir amb nombres enters, com ho hem fet fins ara. Una vegada sabem això, ja podrem començar. D'acord, anem a posar un exemple molt senzill. En aquest cas anem a dividir 56 entre 5. És una divisió molt facileta, però que la podem transformar en una divisió amb decimals. Per tant, anem a dividir com sempre ho hem fet. D'acord? Anem a repartir primer el 5. 5 entre 5 li tocarien a 1. Ens sobren 0 desenes i repartim les unitats. 6 unitats entre 5 seria també a una unitat i ens en sobra una. D'acord? Què faríem nosaltres ara? Nosaltres el que hem estat fent fins ara és acabar la divisió ahí. Què fem si volem dividir amb decimals? Que aquesta unitat que ens ha sobrat, el que anem a fer és transformar-la en parts més xicotetes. Recordeu que una unitat també la podem transformar en dècimes, en centèsimes, en mil·lèsimes, i això és el que anem a fer. Anem a transformar aquesta unitat en dècimes. I com ho transformem? Doncs molt fàcil, li posem un 0. Perquè el que volem en aquest tipus de divisió és que no ens en sobre ninguna unitat ni ninguna dècima, que ho repartim tot. D'acord? Per tant, una vegada hem transformat la unitat en dècimes, hem de col·locar, és molt important que separem així al resultat, separem les unitats enteres de les decimals. Per tant, posaríem una coma i continuaríem dividint. Ara ja no tenim un 1, ara tenim un 10. 10 entre 5, mira, posaré en roig la part decimal. Serien 2, d'acord? I ens en sobrarien 0. Ara sí, veieu? L'objectiu de la divisió amb decimals és que el residu, que el que ens sobra, sempre siga 0. Anem a posar un altre exemple que també és fàcil, però veurem que una divisió amb decimals pot ser també més llarga. D'acord? Per tant, ara començaríem a dividir normal, com sempre ho hem fet. D'acord? Les 3 centenes no les podem repartir, però sí que podem repartir les 36 desenes. Per tant, repartiríem 9 a cadascú i ens en sobrarien 0. I ara baixaríem el 7, les unitats, repartim les unitats i li tocarien a cadascú una unitat. D'acord? I ens en sobrarien 3. Vale. Fins ací tot correcte, tot com sempre ho hem fet. Què passa? Que ara no tanquem la divisió, sinó que volem continuar dividint les unitats. D'acord? Veiem que no tenim cap número així. Per tant, el que anem a fer ara és, primer, important, separar la part entera. Ja sabem que no anem a dividir ni unitats, ni desenes, ni centenes. Ara anem a repartir parts decimals, val? Perquè no ens en queda cap número per a continuar dividint. Què fem? Transformem les 3 unitats que ens han sobrat a les dècimes, d'acord? Per tant, tenim 30 dècimes. Recordeu que sempre les transformem añadint zeros, d'acord? 30 dècimes entre 4 seria, a veure què pense, val, seria 7. D'acord? 7. Vale, ens en sobrarien 2. D'acord? I ara què fem? El nostre objectiu amb les divisions amb decimals és que el residu doni 0. Per tant, aquestes 2 dècimes les podem continuar dividint. Com? Doncs col·loquem un altre 0 i ara repartim 20 centèsimes entre 4. Quin número? Per 5. I ara sí, podem tancar la divisió perquè hem arribat a 0.
Ara el que vull fer és fer una divisió amb decimals, però ja no d'una xifra, sinó entre dues xifres. El que he fet fins ara i que està així escrit és dividir 642 entre 24, de la manera en què ho fem normalment a l'escola. Ara el que vull és continuar la divisió, però amb números decimals. El que faré, per tant, és ja he dividit la part entera, d'acord? I ara hauria de marcar amb una coma que vaig a dividir la part decimal. Com ho faig? Transformant aquestes 18 unitats que m'han sobrat al residu en dècimes. Per tant, ara dividiria 180 dècimes entre 24. I això seria a 7. Ara, 7 per 4, 28, em porta 2, 7 per 2, 14 i 2, 16. I restaria. Ho faré en roig, per a que es diferencie. Vale. Ara no li puc llevar 8. 1. D'acord. Què passa? Que així el residu continua donant-me residu. Per tant, el que vull és que me'n doni 0 de residu, que no me'n sobre ninguna. Així és que continuaré dividint. Ara sí tocaria a 5. 5 per 4, 20, me'n porta 2, 5 per 2, 10 i 2, 12. Mireu. 0 menys 0, 0, 2 menys 2, 0 i 1 menys 1, 0. Ja tindria la meva divisió acabada. D'acord? 642 entre 24 el resultat seria 26,75, de manera que no me n'ha sobrat cap. Us propose a continuació són una sèrie de divisions molt senzilles per a que practiqueu a dividir amb decimals. Espero que vos hagi servit i si teniu qualsevol dubte, pregunteu als vostres mestres. Adeu!